Em podeu passar aquest llibre, sisplau? Sabeu, m'agradaria ser un personatge d'un conte. A vosaltres us agradaria? Sí, viatges com... A un altre lloc. En una altra dimensió. Hi havia una vegada un jove príncep que vivia en un bonic castell, amb tot allò que podria desitjar. Però era egoista i amb el cor mancat d'amor. El jove príncep va ser captiu d'un encanteri que només es trencaria si aprenia a estimar i, sobretot, si aconseguia ser estimat. El príncep, convertit en bèstia, vivia infeliç. Què estàs fent? Estava llegint un llibre. He sentit veus. Amb qui parlaves, eh? Parlava amb vosaltres, oi? Sí, No, qui va? No, només estava llegint en veu alta. Saps que t'estava esperant per sopar. Però no tinc gana. Per què m'ho poses tot tan difícil? Vols venir a sopar o no? No, Si us plau. no, gràcies. Doncs no vinguis! Perdó. Ho sento. És que estic una mica nerviós. A vegades no entenc aquest mal caràcter que té. Però estic convençuda que sota d'aquesta bèstia hi ha un home dolç i carinyós. Oi que sí? Sí. Sí, si en el fons és bo. Mostra-li carinyo. Jo crec que només necessito una mica de paciència, oi? Potser dintre de, no ho sé, un parell de setmanes, un mes, tot ens anirà millor. Però si un mes abans no t'ha demostrat res, dubto Si que tu el li mes que dones- ve no faci res. Si tu li dones i ell no et dona, no pots... Voleu dir que no canviarà, No. que continuarà sempre així? Sí. I què estaves llegint? Doncs mira, un llibre que he trobat en un moble vell. Com? A on? A la part oest del castell. A la part prohibida? Et vaig dir que no hi anessis! Ai, però per què? Si només hi ha mobles vells i vidres trencats. T'ho vaig deixar molt clar. No hi havies de fer res allà, eh? Però això també és casa meva, ara. És el meu castell! Sí, però jo també hi visc. Doncs et prohibeixo que hi vagis. Doncs prou, Entesos? prou! Prou què? Surto del conte. Eh? Sí, que s'ha acabat. Vella, on vas? Però ho has sentit? Per què marxa ara? Eh? Jo sense ella no sóc res. No la puc deixar marxar. M'heu d'ajudar, eh? Enteneu per què ha marxat? És que tu no pots obligar-la a sopar si no té gana, Perquè la tractes fatal. perquè no et portes bé amb ella. Potser s'ha marxat pel teu mal geni. Com? Que t'enfades molt, no ho has vist? Perquè ets dolent. Tens que canviar una mica. Jo sé que amb l'amor ho podré canviar tot. No ho creieu? Sí. Perquè si tu li demostres el teu amor per ella, acabarà vinguent. Amb l'amor li puc cridar. La puc cridar, li puc dir que vingui aquí quan jo vulgui i que vagi allà quan jo vulgui i si la crido no passarà res, no? Per què la tens que cridar? Digue'm una raó, a veure. Doncs no sé, perquè me l'estimo. I llavors ho Pues faig per l'amor ella. no funciona així, ja t'ho dic jo ara. Però llavors no ho entenc. Sí, jo només sé estimar d'aquesta manera. Suposo que d'aquesta manera no funciona. Los que se pelean se desean, ¿no? És mentida. Això només és un refran. Li he regalat de tot. Té llibres, milers de llibres, una biblioteca sencera. El castell és seu, si vol. I encara es queixa? Ho veieu bé, això? Tu li has demanat el que ella vol de veritat? Pot tindre moltes coses, però no té la llibertat que ella necessita. I si al final ella decideix no venir amb mi? Què faré? Pues la deixes en pau. Ho hauràs d'acceptar. De tot s'aprèn. Comença a ser independent. No necessites l'amor d'una altra persona per ser feliç tu mateix. Et pots enamorar molts cops. Tothom té dret a cansar-se d'aguantar tot el retoixó. Si una persona no canvia i t'està maltractant tots els dies a la que esteu junts, jo el primer dia ja hagués dit adéu. Què faríeu vosaltres per amor? Moltes
qualsevol coses, però no tonteries. No toleraria, per exemple, que una persona em tractés malament i que m'obligués a fer coses que jo no vull. Sí que és una mica violent el personatge, no? Trobeu? Una miqueta. La veritat és que sí. Però bueno, la història és així i així és la història. Confirmeu que això passa a la vida real. Sí. I què podríem fer amb aquest conte? Que els nens vegin que això està passant ara. No només que passava abans, sinó amb les històries de fantasia, sinó que habitualment passa.